Sí, deixa rotulador. És que me la vull enviar. I doncs podries deixar rotulador, sisplau? És que me la... Sí. Gràcies. De res. Vam provar-ho. Després te'l deixo. Que xulo, és lila. Xulo. Gràcies. De res. Compres? A la Bacus. I on està la Bacus? Al centre del poble. Ens acompanyes? Vols vindre a la Bacus a comprar el rotulador? Sí. Doncs ja, potser vam parlar com si com va el rotulador? I tot? Aquí, 2 euros, i tots, 20. Això sí que és cool. Teníem un paper firmat per l'alcalde, que si compràvem una cosa per 10 euros ens portàvem 2 caixes. Sí, és això. Gràcies.